El canari actual, com tots el coneixem, no va existir ni existeix en llibertat. És un producte de la gran afició dels homes pel cant. Fins al punt que s'ha arribat a tenir amples varietats de cant. No en va el considerem com el substitut del rossinyol, si bé no hem lograt la potència d'ell, però sí en l'intent de lograr-ho hem aconseguit una varietat de canari que canta amb el bec tancat. O sigui, l'anomenat canari flauta, orgull de la melodia acceptada a contrapit. Doncs per a flauta no hi ha com el rossinyol. Canaris amb monyo, canaris amb clenxa, canaris de potes llargues. Si bé tots aquests canten de forma esporàdica. Amb això, ves per on, s'assemblen al rossinyol. Si bé el cant és senzill i cridaner. Ara, mentre vaig pelant les faves, el canari va cantant. Si bé el cant és senzill i cridaner, el canari que estem escoltant és un canari taronja matisat d'Isabel·la. Escolteu-lo, doncs.
Maiman, ocellaire.